Els Reis d'Orient han arribat a Formentera guiats per la llum del far de la Mola i des d'aquí han iniciat el recorregut per tota l'illa per tal de saludar a tots els infants de Formentera. Ho han fet amb una cabalgada sense aturades per així evitar aglomeracions. Es recomanava a les famílies que anessin al punt més pròxim de casa seva a saludar a... Mechón, les parts i la tassa. I així ho han fet. No hi ha hagut caramels ni abraçades, però els Reis tenien clar que no hi podien faltar. Se lo merecen todo y tenemos que venir porque es un niño muy guay y una isla muy bonita. Tampoc han faltat les cares d'il·lusió i les múltiples peticions, com sempre, ben diverses. Una llibreta per aprendre a fer lettering. Una lanterna per buscar coses. Un scooter. Un llibre de volcans. No de cotxes que se munten. Un kit de màgia. De galo. Un montón de felicidad y amor. En un dia en què tots juren haver fet bonda durant tot l'any. M'he portat superbé tots els dies de l'any. Bé. Bé o regulint? Molt bé. Molt bé. Bé, molt bé! Ara només queda anar a dormir prest i esperar que els Reis també es portin bé.